l'economia de les cures és una de les parcel·les dins d'aquest món que tractarà d'aclarir per què el capitalisme li extreu la plusvàlua al món del manteniment de la vida. Quins són els factors o els aliats en aquesta plusvàlua, en aquesta extracció de manera que s'explote el món de la vida per mitjà d'unes violències que entre tots parlarem i reflexionarem. Espero que estigueu interessats. És apassionant veure totes les relacions que té el món de la cura en nosaltres poder gaudir d'unes cures de qualitat i gaudir d'una vida en bones condicions entre tots, en relació personal, en relació social i en relació amb el medi ambient.